La proposta d'avui és una micropràctica per aprendre a escoltar-nos i a connectar amb les nostres necessitats. De manera que la proposta és que busquis un lloc tranquil i agradable i tanquis els ulls i amb els ulls tancats agafis una postura ben confortable i pots revisar si les espatlles estan lluny de les orelles i si no rotar-les enrere i abaixar-les. I assegura't de que tens una base estable. Mira com col·loques les mans, assegura't de que no hi hagi tensió. I pots fer 3 respiracions més profundes per deixar anar qualsevol tensió innecessària que hi hagi al teu cos. I després fes contacte amb el cos, mira a veure quin és el teu nivell d'energia, si el notes descansat i enèrgic. Mira a veure si hi ha una sensació general de benestar o potser alguna molèstia. I si tens sensació de que està obert i expansiu o està contret, i des del pit sentint la teva inspiració, com eixampla el tòrax, vas fent contacte amb el teu tronc, amb el cor, amb la zona del ventre. I des d'aquí busca qualsevol sensació que pugui relacionar amb una emoció, amb el teu to emocional del moment. Mira què estàs sentint sense jutjar-ho, sense preguntar-te si ho hauries de sentir o no. Simplement reconeix-ho i fes-li un espai mentre respires. I després mira a veure com està la teva ment. Quin és el seu to? Si la sents agitada o en calma. Si la sents enfocada o dispersa. I mira a veure si el seu contingut i el seu to tenen a veure amb el que has trobat de les teves emocions. I quan ho tinguis, escolta, amb tota aquesta informació que tens, mira a veure què necessiten de tu aquestes emocions, aquestes sensacions, aquests pensaments. Què podries fer per estar millor avui o els propers dies? Escolta't i compromet-te amb allò que hagis trobat.